Vaig a fer-ho molt ràpid que no vull allargar molt. Tenim des del poble de Benillup a JJ, així que m'ho ha cantat també el programa. I així ve des d'Alcoi, ve el nostre amic Jaume Bosape, també. També el poble de Muro, tenim a Manolo, que també ens ha cantat esta vesprada. Oriundo de Planes, aunque afincado en Alcoy, el mestre Juan Andrés Albaix. También desde el poble de Muro, Miguel Ángel, maestro de la guitarra. Socarrà de Cocentaina, que no ha perdut l'enteniment, així tenim a l'Ola, la guitarra. Desde el poble de Muro, que no podia ser d'altra manera, el nostre amic Adrián Baquillato. Oriunda d'Alcoi, resident en Muro, Noelia a la Bandurria. Oriunda de Muro, pero resident en Muro, Aida a la Bandurria. Y a mí con el que broma te quiero. Antes de pasar a la part de Nadavetes, tenim la satisfacció de que un gran músic valencià, que diuen Artur Puchal, sobretot especialitzat en el cant d'estil i en el cant tradicional valencià, li se va ocorrir composar una masurca i dedicar-nos-la a la rondalla de la República. Entonces, ens va omplir d'orgull, la veritat és que una agrupació tan xicoteta, no? I tan xicoteta em referís a tan jove, no? A tan jove, pues ja tindria certa repercussió en el món del folclore com a perquè una persona d'aquestes característiques es composara una peça. Entonces, vam considerar oportú així venir-la que ja fa 2 anys que vam, bueno, ja fa 2 anys que vam celebrar el 25 aniversari de la rondalla i vam tocar també una peça dedicada a la rondalla com és el Paso Doble de la Muntanya. Pues anem a tocar així també la masurca que tenim dedicat a la Repolicà. Masurca de la Repolicà. I si s'heu quedat en ganes de més, podem fer una més i després ja Nadavetes, ¿vale? Però depèn de lo que aplaudiu, això dependrà de...